baixant les escales de l'avion. Sentint-se la cançó de l'Iurista Rafaelat Cona. Va pensar que se'n anava directe a l'hotel que li havien posat els de la productora. Es va acomodar en l'habitació, va fer migdiada, va dutxar-se, va trucar a la dona i va sortir a treballar aprofitant el balcó els primers metres de vida de Neto Roma. Feia la cara en hamaca, es va seure davant la màquina d'escriure i un paquet de folis blancs. Però anava justet d'inspiració i feia avions de paper i des de la barana els mirava estimbar-se i fer giravols davant dels despatxos d'una ambaixada. Hi havia corrents d'aire calent, els avions que tenien més sort i els enganxaven. Podien quedar-se suspesos amb les orenetes una estona. Fins que em va estar 17 minuts tocant.